Molt bé, i des d'ací farem 3 moviments. Primer moviment, cap avant i cap a dins. Cap avant i cap a darrere. El moviment no el fem amb les mans exactament, no el fem en els braços, el fem en tot el cos. Val? Són com onades de la mar. Respiració inversa, inspire, expire. Molt bé. Ara, als costats, la bola s'expandix cap als costats, se fa gran cap als costats, val? Fem això. I el mateix. Arredonim lleugerament la columna i així, al revés, venim un poc cap avant. Val? La columna fa això. Podem barrejar este moviment amb este moviment. I ara va el tercer moviment de l'exercici, que és este. La pilota puja en diagonal, baixa, puja en diagonal i baixa, dibuixant un 8 tombat. És dragó. Este moviment és dragó. No sé jo què busquen estesa després així. Tenim una vespre entretinguda. Podem fer-lo gran o podem fer-lo xicotet. Podem fer així o podem fer així. Observeu com participa tot el cos, no és una qüestió de braços, participa tot el cos. El moviment de la columna és molt ondulatori. Molt bé, i per acabar farem el moviment de llevar la pols de l'ovni. Inspire, m'expandisc, puja, giren les mans que miren cap avall. Així, gire i baixa.
Atenció l'esquena, els genolls, que pugen i que baixen. Inspira quan puja, expira quan baixa. Molt bé, doncs se'ns acaba el temps i el que farem ara serà ja replegar el xia. Ai, que se me'n va la visió de pantalla. Molt bé. Pugem, vessem el xi sobre la coroneta i el xi nos dutxa per fora i per dins. Recordeu de no pujar els muscles, pugem els colzes, però els muscles no. Finalment, l'últim moviment. Juntem els peus i unim les mans damunt de la panxa, damunt del tàntiel, un poquet per baix del melic. I ara sí ens quedem respirant 3 o 4 vegades. Repassamos com tenim el cos. Molt bé. Doncs ja hem acabat. Us saludem i acabem. Molt bé, ara atura la gravació. Stop recording.